El Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana ha licitat el contracte per la redacció de l'estudi informatiu per desdoblar la R3 en el tram comprès entre Montcada Bifurcació i Mollet Santa Rosa. La licitació puja a 1.300.000 euros. El tram entre Montcada Bifurcació i Mollet Santa Rosa consta de 10 quilòmetres. Actualment és de via única. La seva futura duplicació s'emmarca dins l'objectiu de doblar la línia R3 des de Montcada fins a Vic. Actualment ja s'han començat alguns treballs, com per exemple el desdoblament del tram Parets-La Garriga. El de Montcada i Mollet-Santa Rosa té una complexitat especial, tant des del punt de vista territorial com el funcional. L'estudi informatiu que es vol iniciar ha de servir per analitzar i dissenyar la duplicació d'aquest tram de via, tenint en compte possibles variants de traçat, i posarà èmfasi en qüestions d'integració urbana de la línia de ferrocarril. La licitació té un cost d'1.300.000 euros. El projecte dona resposta a les necessitats de mobilitat del dia a dia dels ciutadans d'aquests municipis i s'emmarca dins l'estratègia de mobilitat sostenible, segura i connectada 2030 i el Pla de Rodalies. Precisament, divendres està prevista la visita a Mollet de Raquel Sánchez, la ministra de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana.